Cervesa Cobra, és hindú, extra suau i amb uns relleus que en... sí, ara veig que els aprecia la càmera, els relleus a l'ampolla. He llegit ja a la web que està elaborada, doncs, entre altres coses, amb l'habitual, però també amb blat i amb arròs. A veure, què més? Jo crec que les etiquetes estan mal enganxades aquí, que estan, no les han enganxat massa bé. En fi, anem a tastar-la. Sí, molt suau i amb un toc característic de... no sé què, però força suau. Vinga, una més. A mi que t'ha oído...